Bé, doncs, com a Casal Català de Quito i Casals en xarxa, és un honor i ens fa molta il·lusió poder ajudar a que conegueu els cursos del IOC, de l'Institut Obert de Catalunya, i per això aquí avui tenim en Joan Marc Ramos, que és el coordinador dels cursos, aquesta plataforma de cursos de català. Benvingut, Joan Marc, que ens ho explicarà. Doncs gràcies, Cristian. Primer de tot, gràcies per convidar-nos a presentar aquests cursos, perquè, de fet, sou el públic potencial real que tenim. És a dir, aquests cursos estan pensats per pares com vosaltres, que teniu fills que volen, que gràcies a vosaltres volen mantenir la llengua catalana i que no hi estan escolaritzats, d'acord? Primer de tot, vull dir que jo soc el coordinador dels cursos, però us envio salutacions de la Carolina, la directora de l'IOC, a la qual li he preguntat si volia venir, però avui tenia un altre compromís. I res, i saludem de la Marta, que forma part de l'equip del CRE i que és un programa jove, però que fa anys que comencem a fer cosetes. D'acord? Llavors us intentaré ser molt breu, perquè la presentació l'he posat en el xat i l'enviaré també al Cristian per si la vol difondre. I a la presentació gairebé és tot. Llavors intentaré ser breu i després, si teniu consultes o dubtes concrets, doncs ampliar els temes que més us inquietin. Per tant, parlaré d'aquest curs de català per a joves residents a l'estranger, que des de fa 4 cursos està implementat a l'IOC. I sí que ens sembla que el primer que s'hauria d'explicar què és l'IOC, perquè, clar, l'IOC és un institut, com qualsevol altre institut de secundària que hi pot haver a Catalunya, però la particularitat que té és que tots els estudis que ofereix són en línia. D'acord? Per tant, tenim secundària en línia per a adults, formació professional, batxillerat i molts altres estudis. I per això, quan hi va haver l'encàrrec de crear aquest curs per part del Departament d'Educació, es va pensar en l'IOC. Es va crear un grup impulsor per veure com es podia crear aquest curs que de fet és un repte, perquè el repte que té és que va adreçat a alumnes que ho hauran de fer, vulguem o no vulguem, de motu proprio, és a dir, per pròpia voluntat i sense cap tipus de certificació, a més de tot el que fan habitualment en els seus centres educatius, que per tant ja és una feina extra, i per tant això ens va portar a pensar que havia de ser un curs que fos un curs de llengua, que fos un curs de cultura catalana, però també tingués algunes dosis de... Primer es volia pensar en gamificació, però com a mínim podíem dir que fos amable. Diríem que és amable. I per això, una de les coses que es va fer, quan es va crear aquest curs, és crear un equip docent molt potent de professors de llengua per pensar els materials, que tots els materials que hi ha al curs són fets expressament per aquest curs, fets per l'IOC, i es va crear un equip de disseny. I es va crear un Moodle, perquè l'IOC treballa amb el Moodle, un Moodle molt diferent, amb un tema i amb unes il·lustracions que fos més amable que el que és un típic curs de català en línia o un Moodle d'aquests que fan servir avui en dia, i que per tant tingués una certa distracció i que pogués ser amable. D'acord? Un altre dels reptes d'aquest curs és que, clar, va adreçat a nanos entre 12 i 17 anys molt diferents. És a dir, nanos que han estat escolaritzats fins als 10, als 11, als 12 anys a Catalunya i que, per tant, si eren bons estudiants, gairebé tenen el català com a llengua assumida, i d'altres que no han viscut mai a Catalunya i que, per tant, simplement per ells és una llengua oral. I, clar, aleshores hi ha molta divergència d'alumnat. D'acord? Doncs res, parlaré d'unes quantes coses. Per tant, el CRE és això, és un curs que va des de català, que resideixen a l'estranger i que tenen algun contacte per via bàsicament familiar amb la llengua catalana. És a dir, que amb el pare, amb la mare o amb els dos parlen, si no habitualment, de forma regular, en català. Si a més l'escriuen o el llegeixen millor. D'acord? Aleshores, quines idees força podríem dir que tenen aquests cursos, aquests 3 cursos que tenim fets ara i que acabaran sent 4 si tot va bé? Primer, que es basen en l'enfocament comunicatiu. És a dir, no estem preparant per cap examen de llengua, sinó que estem preparant perquè comprenguin millor els textos, perquè es puguin expressar oralment i per escrit millor. Per tant, les tasques centrals de cada fase d'aprenentatge són comunicatives. D'acord? El segon element és que, com que normalment tenim pocs alumnes, el que busquem és fer una atenció individualitzada en el sentit de
intentar veure en quin estadi de coneixement de la llengua està cada alumne i a partir d'aquí les retroaccions que li fem, els comentaris que li fem, el feedback que li donem és adequat al seu nivell. I una mateixa tasca, doncs a un alumne li podem acabar corregint errors lingüístics molt concrets i a l'altre simplement donar-li una noció general de com enfocaria el vocabulari d'aquell text perquè el seu nivell de llengua és molt menor. Per tant, això ja, el Cristian ja ha vist algun cop algunes activitats corregides per mi, però antigament corregides per la Laura, i de fet la correcció, tot i que parteix d'uns criteris, a partir del que fa el nano o la noia, doncs intentem personalitzar-la perquè s'hi senti identificat. D'acord? El treball és asíncron perquè nosaltres treballem sempre de forma asíncrona i, per tant, tot està al campus. D'acord? A més, seria impossible fer-ho de forma sincrònica perquè, clar, esteu tots escampats pel món, hauríem d'estar a sessió contínua 24 hores. D'acord? Per tant, ja no ens hi podíem ni plantejar. Això no vol dir que no puguem fer en algun moment donat algun tema, alguna cosa síncrona, però hauria de ser una cosa molt excepcional. A més, està pensat perquè, tot i que no hi ha terminis, el termini és quan s'acaba el curs, hi ha una recomanació, i és que com a mínim cada 2 setmanes s'hi posin una hora i mitja per poder avançar a un ritme més o menys seriós, però clar, els calendaris escolars són completament diferents a tot arreu del món. Per tant, és absurd que jo digui d'aquí 15 dies ha d'estar fet això, perquè potser aquell noi està en període d'exàmens i evidentment no deixarà d'estudiar el que té a l'escola o el que té a l'institut per fer el català. I en canvi després potser comença 15 dies de vacances que pot dedicar-se una estoneta. Per tant, cadascú va seguint una mica el seu ritme. D'acord? Hi ha una vocació en aquest curs que, a part de ser un curs de llengua, sigui un curs de cultura catalana. I per això hi entren des de grups musicals a personatges mítics com parlar de la... jo què sé, de la Neus Català, per exemple, podria ser, o persones com la dibuixant aquesta de Vic, que no me'n recordo mai com es diu, la Pilarín. Bueno, tots ja la trobarem. La Pilarín Vallès. La Pilarín Vallès. La Pilarín Vallès, sí, pobra de mi, si ho sap em pega, molt bé. És a dir, hi ha activitats perquè coneguin referents de la cultura catalana, d'acord? Des d'en Massagran o qui sigui, hi ha tot tipus de qüestions d'aquest tipus i coses de cultura catalana de diverses èpoques. I com que en el fons també creiem que estem contribuint a la formació integral d'aquests alumnes, el curs està enfocat des de, diguéssim, la teoria moderna de la didàctica de la llengua i és que més que avaluar treballs concrets, el que avaluem és una carpeta d'aprenentatge. Llavors, cada alumne va creant totes les seves activitats centrals en un bloc que al final passa a ser la seva carpeta d'aprenentatge en la qual tu pots veure al final de curs tot el que ha fet. D'acord? I no només tu, pot veure ell i té els comentaris que ha fet. Una carpeta que ens permet també que l'alumne escrigui, reescrigui, millori les seves coses i, per tant, sigui un bon aprenent de llengua. Bé, el programa en principi estava pensat en 4 cursos, la idea es manté, el que passa és que en tenim 3 de desenvolupats, el nivell 1, el nivell 2 i el nivell 3, d'acord? Que giren al voltant de centres d'interès. El nivell 1 bàsicament parla de com són, de la seva descripció personal, de les lectures, que ens presentin una mica l'espai on viuen, d'acord? Per tant, que facin descripcions d'espais i també els rematem a que pensin, utilitzin el passat a partir de fets de la seva vida passada, d'acord? Aquest és una miqueta l'eix vertebrador del primer curs, que és bastant semblant al que seria un acostament d'una segona llengua. Al nivell 2 hi ha un apartat molt centrat en els usos lingüístics, és a dir, les llengües que ells maneguen, perquè, clar, tots els nostres alumnes no és que siguin bilingües, són trilingües, són multilingües la majoria, perquè per qüestions familiars la majoria són matrimonis que a casa parlen més de 2 llengües, però és que, a més, a l'escola potser en parlen una altra, o en parlen 2 més, o en parlen 3 més el català, més el castellà, per tant, a vegades són realment molt experts en llengües. A mi em fa molta enveja la majoria dels meus alumnes del CRE. I reflexionem sobre els usos lingüístics, i llavors hi ha una segona part, que és aquí on hi ha el tema de la Pilarín, que ens centrem en la figura de l'avi. Això ens permet per veure també una antiga Catalunya, perquè vam veure que molts dels nostres alumnes, la relació que tenen amb el català és a través dels avis, sobretot. Quan venen a Catalunya a veure els avis. D'acord? I aleshores hi ha tota una sèrie de joc d'intentar buscar
pistes de com vivien els avis per acabar-los fent una entrevista. I a partir d'aquí és aquí on conèixer la Neus Català, la Pilar Vallès, el Goril·la Blanc, el Floquet de Neu, etc. D'acord? I aquí també juguem amb algun repte de cerca i algunes coses així. Activitats que sempre intenten ser senzilles perquè el que volem és que utilitzin la llengua, no es tracta que perdin la salut. I al tercer nivell sí que vam creure que, com que aquí ens hi acaben venint nanos de 15-16 anys, que molts d'ells tenen interès en tornar a Catalunya i tenir un bon nivell de català, ens va semblar que un bon fil conductor a la literatura i que coneguessin algunes de les patums de la literatura catalana, d'acord? Llavors hem fet com petits tastets de Pla, de Rodoreda, de Maragall, però a partir d'aquí que ells creïn textos o creïn activitats comunicatives al nivell que pugui. I llavors l'any passat, doncs, és a dir, hi ha algunes activitats fetes, algunes descripcions fetes a l'estil de Pla que colarien per textos planians i d'altres de més senzills, però la idea és donar-los com referents una miqueta més treballadets, d'acord? El quart nivell, quan el puguem desenvolupar, estarà centrat en els textos expositius, en textos administratius, en textos més útils, d'acord? Al moment que tinguem la demanda, doncs ens hi posarem. I res, una miqueta, el funcionament del curs, hem modificat alguna coseta. Hem canviat el campus que teníem l'any passat, ara estem al campus central de l'IOC, i hem creat diverses novetats per facilitar-los la feina. El primer serà que ara, quan els donem d'alta, ja que abans de marxar de vacances de Nadal, els inscriurem a un curs inicial, un curs que es dirà Preiniciació, en el qual simplement hi haurà unes quantes pràctiques per aprendre a funcionar al campus, perquè molts d'ells no han treballat amb Moodle i, per tant, hi haurà allò de com responc un qüestionari, com em poso la foto de perfil, com faig qualsevol cosa d'aquesta, com navego, com miro les qualificacions, com miro el que m'ha dit el professor, etc. D'acord? I llavors ja, al principi de gener, entraran al curs i cadascú estarà o al nivell 1, al nivell 2 o al nivell 3, el que li pertoqui. D'acord? I, de fet, que ho teniu més ben explicat, si us interessa, però en principi, això no ho veureu, però en principi la idea és que hi ha com temes, com petites unitats, que la idea és que són 3-4 hores de treball en funció de la dedicació que hi posin, i al final d'aquestes 3-4 hores de treball se'ls posa un repte comunicatiu. Escriure una descripció, escriure la teva autobiografia lingüística, jo què sé, fes un text com feia Josep Pla, o intenta resoldre aquests reptes de cerca. I les respostes les posen en el blog. En el blog fan l'activitat i aleshores el professor de referència fa la correcció de l'activitat, li envia l'explicació a l'alumne de com ha anat, d'acord? I envia un missatge als pares en paral·lel per dir que ja hem corregit l'activitat 1, el teu fill ja pot seguir fent el nivell 2, d'acord? I així els pares estan informats també de com segueix el nano, perquè això és evident. Si els pares no esteu darrere, ja sabeu que els adolescents, com dèieu fa poc, tenen bastantes iniciatives, d'acord? I a final de cada nivell hi ha com una activitat de cluenda que intenta recopilar tot el que han fet en aquell nivell amb una reflexió final. Perquè també intentem que, com que són activitats que fan a vegades molt separades una de les altres, doncs que quan acaben un bloc d'aprenentatge faci una mica com de recapitulació. I se'ls fa una activitat de pensa què has après en aquest bloc, explica'ns-ho, tens clar, doncs vinga, es pot seguir endavant. D'acord? I es va seguint una miqueta aquesta rutina. Hi ha, per tant, en aquest campus el professor i aquest any també hi sereu les famílies. Us crearem un petit espai de pares perquè tingueu un fòrum allí per si voleu dir alguna cosa i per passar-vos les informacions principals. D'acord? Bé, aquí hi ha el calendari, que això ja ho teníem en l'altra presentació, però en principi la idea és que aquest curs sigui una mica intensiu, és a dir, ara us matricularem fins al desembre, o fins i tot podem matricular al gener, un alumne, 2. El que no podem és matricular 30 persones al gener perquè llavors em col·lapseu, però en un moment donat si dius és que resulta que algú vol entrar, no hi ha problema perquè en principi hem de suposar que no acabarem les dates. I la idea és que el campus estarà obert de gener fins a maig, però jo recomano que si algú es vol matricular que mentalitzi el seu fill que
això ha de ser de gener fins a abril, perquè a maig la majoria dels sistemes educatius ja comencen a fer avaluacions finals i, per tant, interessa centrar-se en el que realment els rendirà. Per tant, si treballen 2 hores a la setmana o 3 hores cada 2 setmanes durant de gener a abril, poden fer un curs tranquil·líssimament, d'acord? Perquè les activitats, en principi, no són llargues. És a dir, bàsicament les activitats no són ni llargues ni difícils, sinó que bàsicament el que demanen és que parin atenció. No us he pogut posar activitats perquè hauríem d'entrar al campus i seria una mica complicat. Però, per exemple, hi ha moltes activitats d'arrossegar paraules, que l'únic que busquem és que entenguin un text creant-lo ells. Llavors, potser ens estem nosaltres una setmana per crear l'activitat, però ells es tracta que la puguin fer en un quart d'hora i que, de passada, que aprenen el vocabulari, aprenguin el text i facin una mica de comprensió lectora. D'acord? Per tant, els horaris cadascú se'ls ha de fer una miqueta a mida, però aquí sí que recomanem que les famílies ho intentin programar, perquè si no el temps passa molt ràpid i les hores van quedant endarrerits. No passa res, que es queden endarrerits. Hi ha alumnes que a vegades al mes d'un mes fan 3 o 4 blocs seguits, venen a examen, estan un mes paturats i tornen a enganxar-se. Per això és un ensenyament a mida. D'acord? I res, les famílies, doncs, això que us deia, intentarem que pugueu accedir al campus, intentarem també, si ens en sortim, que pugueu fer el taller d'iniciació, és a dir, evidentment no us posarem nota, simplement per practicar, perquè veieu com funciona. Perquè a vegades sí que és allò que potser el vostre fill us pot dir, escolta, que no puc avançar. Doncs, si vosaltres ja ho heu practicat, doncs potser us pot ajudar. Per tant, us deixarem el taller a la vostra disposició, també. Podreu entrar a la secretaria, podreu contactar amb el professor. De fet, podeu contactar sempre amb el professor, la professora, que us toqui la Marta, i bé, la idea és intentar crear aquesta mínima comunitat perquè els nanos puguin millorar el català. De fet, ens interessa que els nanos aprenguin català, evidentment, però també com a CRE, com a jo, ens interessa en algun moment tenir prou alumnes com per poder fer una millora del campus que no sigui intuïtiva. Fins ara hem tingut alumnes, hem tingut bastants alumnes matriculats, però pocs que han acabat. De manera que no sabem mai què està passant, perquè molts desapareixen i jo escric i no em contesten mai més a la vida. Joan Marc, què ha passat? Altres sí em diuen, mira, resulta que ha passat això, o aquestes activitats són massa difícils, o són massa fàcils, perquè hi ha totes les casuístiques. Però sí que ens interessa poder anar perfilant si hi ha punts del curs que generen problemes, d'acord? Perquè això ens ajudarà a tots. I res, com a coneixements previs, clar, ens els heu de dir quan feu la matrícula o en el comentari i a partir d'aquí, home, a veure, com a mínim has de poder entendre una conversa en català més o menys fàcilment, d'acord? Si no llegeixes català, no és un impediment majúscul, però evidentment aniràs més a poc, com qualsevol cosa a la vida, d'acord? Però no passa res, el nivell 1 de fet està pensat per gent que no llegeix habitualment en català, d'acord? I a més, totes les tasques, de fet les tasques estan fetes en cadena, estan condicionades, tu vas avançant d'una en una, per no perdre el camí, però moltes te les pots saltar, algunes te les pots saltar. Per tant, jo el que els recomano és, escolta, no perdis la salut si aquest qüestionari t'està atabalant massa. És a dir, passes i ja està, i faràs l'altre, perquè el que t'interessa és que arribis al final i treguis el que puguis. Per tant, ens hem de treure al cap això de que sigui un curs de llengua a l'ús de que has d'arribar a fer un 10. No, de fet, les qualificacions són qualitatives, bàsicament. Els hi fem comentaris, d'acord? Bé, sobre la matrícula, l'únic que volia dir això, que si a algú li interessa, doncs, demà mateix intentaria ampliar-ho fins al 9 de desembre i llavors la matrícula és oberta per definició, el que passa que intentarem anar tots a la una i res, en el web de l'IOC, que segurament hi podeu accedir fàcilment perquè és ioc.cat, si busqueu el curs de català trobareu tot el procediment. De fet, bàsicament hi ha un formulari on us heu d'inscriure, donar 4 dades, simplement certificar que esteu residint a l'estranger i enviar-nos, i llavors per correu electrònic ens posem en contacte, us enviarem una contrasenya per entrar al curs, el pagament són 70 euros i
és un preu públic, és el preu que estipula la Generalitat, i ja està. De fet, això és una miqueta el que volia explicar, i si teniu alguna pregunta, algun dubte, alguna inquietud, doncs a la vostra disposició. A veure, jo tinc una pregunta només. Ah, home, el Cristian, volies dir alguna cosa? No, tu justament us anava a donar pas. Però és que és molt individual, la pregunta. O sigui, jo tinc una filla que el 15 de gener fa 12 anys. La puc apuntar o no? El 15 de gener? Sí. Per tant, fa 12 anys el gener. Sí. Per tant, està entre 12 i 17 quan comencem el curs, no? Hem tingut... A veure, aquí el tema és molt fàcil. És a dir, no es tracta d'amargar a ningú l'existència. Aleshores, a vegades s'ha de ser estratègic. Has de veure si... És a dir, has de no cremar-la. És a dir, si tu creus que es cremarà, espera't un any. Si creus que portava molt bé el català, perquè tu m'has dit que abans estava escolaritzada a Catalunya i per tant havia llegit en català, el parla habitualment, no tindrà problemes per seguir el nivell 1. D'acord? No, si ella té més ganes que el de 13, vull dir que... Ja, això ja... Aleshores, jo crec que... A veure, tu pots provar, és a dir, si tu proves el curs i a les 15 setmanes veus que la cosa pinta molt malament, ens escrius, el donem de baixa, trobem els diners i aquí pau, i després glòria, vull dir que no. Jo, de fet seria, a veure, si fos un nano d'11 anys que mai hagués estat escolaritzat a Catalunya, potser seria justet. Però si ja va fer fins a tercer, un nen de tercer, una nena de tercer, això és una nena de tercer. No, ella va fer fins a primer de bàsica, va aprendre a llegir i escriure. És justet, és més justet. Però ella, bueno, ara llegeix encara en català i parla el català bé, Vull dir que no té problemes. Insisteixo, no són activitats difícils, El principal problema que hi ha és trobar el temps per posar-s'hi, I, de fet, no us diré que està gamificat, perquè la idea principal era gamificar-ho, però al final ens en vam adonar que mai podríem competir amb un videojoc. Per tant, no val la pena competir amb qui no guanyaràs. Aleshores, intentem fer activitats que siguin entretingudes, però que no són jocs, són activitats. Vull dir, no els hi podem dir el que vulguem. Una cosa més? Mercè. Sí, disculpeu, no sé si m'he perdut en algun moment, però voldria saber, hi ha algun moment en què tots els nois i les noies es troben junts? Que hi hagi un intercanvi entre ells? És només una pregunta, perquè no m'ha quedat clar. No, a veure, en principi, hi ha a cada curs hi ha un fòrum en el qual tots poden parlar, si volen. Us he de dir que és la cosa que pitjor ha funcionat, perquè per ells potser això del fòrum queda molt lluny, però potser ara si ho dinamitzem diferent i funciona. I, de fet, hi ha el blog on tots presenten els treballs i se'ls poden comentar entre ells. Ara, una trobada virtual com aquesta, en principi no està previst. Tampoc és impossible, d'acord? El que passa és que amb aquest tipus de coses hem volgut ser molt curosos per tot el tema de la protecció dels menors. Al final són menors i, és a dir, fins i tot alguns, una de les coses que fan al principi és els convidem a utilitzar o no el seu nom real, poden utilitzar un nom, un àlies, i per tant fan servir un avatar, i ningú no els coneix ni la cara, ni saben on viuen, perquè volíem protegir aquest tipus de coses, perquè, clar, esteu escampats per tot el món en països completament diferents, amb normatives diferents, i tampoc volíem entrar en aquesta història. Ara, que en un nivell amb 10 o 12 alumnes i decidim muntar un dia una trobada virtual, no crec que sigui impossible. Vull dir... Però, com diu el Cristian, potser això ho podeu fer vosaltres. És a dir, en el moment que us coneixeu... De fet, aquest any, si creem el fòrum de pares, com que els pares estareu registrats perquè sou usuaris nostres, allí dins ja sou un grup restringit i, per exemple, si els pares del nivell 1 o del nivell 2 decidiu que voleu un dissabte muntar una videoconferència, ho podeu fer i nosaltres n'entrem i sortim. Però com a activitats no està pensat. Gràcies. Està pensat, però està descartat pel que t'he explicat. Alguna coseta més?
us inquieta. De fet, sí que es comentaven coses entre ells. Jo parlo de l'experiència de les meves filles, que em va agradar molt que fessin el curs. També, com dius, van tenir aquestes irregularitats, èpoques de poder-s'hi concentrar més, èpoques que no podien també, i també ens ha agafat la pandèmia, que al final doncs, tampoc ha estat una època senzilla. Però sí que tenien aquesta interacció una mica, no? Que ho buscàveu. Hi havia aquests fòrums que es presentaven davant dels altres, així, no? Ho va buscar. I la qüestió de la correcció realment, a mi m'agrada molt com corregien els treballs que feien les meves filles. Perquè jo comparava amb el professor que tenia, per exemple, i també he estat jo professor, no? Jo sé que és quan es corregeix bé. I aquella correcció era un aprenentatge molt bo per les meves filles, no? Veure, no sé, algú que s'ho ha mirat amb detall i que ajuda. O sigui, una correcció així és molt important. Clar, és l'avantatge de tenir un grup reduït, És a dir, clar, tens 15 o 20 alumnes que t'escriuen 5 o 6 textos escrits i 3 o 4 orals, doncs és el que intentem, no? Trobar el punt, També és veritat que el vas trobant el punt, perquè els que van seguint més ja els tens més calats i per tant ja saps fins on pots apretar. La primera correcció potser no hi pots aprofundir tant perquè no saps ben bé el nivell que té i tampoc es tracta de... Però bé, de l'IOC, en general, això no és un tema només del CRE. Des de l'IOC, el tema del feedback i la retroalimentació ho tenim com a pal de paller, perquè en un ensenyament en línia, si no hi ha un feedback ric, ja no hi ha res, ja només hi ha uns materials penjats. Per tant, l'únic moment en què podem arribar a l'alumne és quan comentem els seus treballs. Hi ha una pregunta sobre el preu. Pots llegir-ho? En principi són 70 euros. Eren 70 euros semestral. El que passa és que cobrem 70 euros per curs. Normalment els alumnes han fet un nivell per curs. Només l'any passat un nano va aconseguir fer un curs i una miqueta més, però la majoria fan un curs per nivell. I fins ara hem aconseguit tenir alumnes fins a tercer nivell. Gent que ha fet primer, segon i tercer. Sí que és veritat, i ho he de dir, que els que han fet primer, segon i tercer, aquests no van pagar perquè han sigut els conillets d'Índies del CRE. És a dir, són gent que es van apuntar al CRE el primer any, que era gratuït, perquè, clar, ho tiràvem al mercat, ho llançàvem al mercat i era per veure exactament com funcionava. I aquesta gent ens ha anat acompanyant a primer, a segon, a tercer i ha anat xocant amb les activitats que estaven mal programades, amb els vídeos que no funcionaven i ens anaven escrivint. Per tant, gairebé els haguéssim hagut de pagar nosaltres el pilotatge. Per tant, però sí que és veritat que des del curs passat es va pagant i són això, 70 euros per tot un curs. D'acord? Si un alumne vol fer 2 nivells en un curs, no li cobraríem més. No. És a dir, el preu és anecdòtic. El preu, qualsevol curs de llengua que hàgiu apuntat als vostres fills, veureu que no val això. És anecdòtic, és un preu públic i bueno. Cap a realitats com Sud-amèrica, depèn. Sí, Sí que ho entenc. poden picar a vegades aquests 70 euros, però de fet també es gasten en altres qüestions, però sí que poden picar. Bé, en tot cas, si en un moment donat, és a dir, en un moment donat no hauria de quedar per diners, Parlant les coses, la gent s'entén i llavors si algú es pot pagar en 2 terminis o en 3 terminis, no crec que fos un problema. Això després ho retallo del vídeo, no? No, bueno, no sé, després com que no dependrà de mi això, vull dir que jo aniré a parlar amb l'administradora, em dirà, tu estàs borratxo, doncs ja està. Ho retallaré, però està molt bé. Vull dir que no, l'IOC no es guanya la vida amb el CRE, vull dir, això està bastant clar. Però potser llavors, al ser públic, hi ha potser descomptes de família nombrosa o... La família nombrosa ho hauria de mirar la normativa, perquè els preus és una cosa que apareix al DOC. El DOC posa els preus i les condicions, per tant, ho hauria de mirar. Això no m'havia passat. No havia passat. Igualment, oficialment, els que vivim fora tampoc no tenim dret a família nombrosa, per tant, suposo que no funcionaria. Però bueno, era per donar idees. Miraré, sí. Clar, de fet, és un servei gairebé... Vaja, no sé.
si algú ho demana, ja ho investigaré perquè passo el dia investigant coses, no ve d'una. I l'última pregunta, dius que més o menys, o sigui, de gener a maig o a abril, els hi dona per fer un d'aquests nivells, no? Tranquil·líssimament. Si cada 15 dies, per allò de que potser cada setmana, l'ideal seria que si cada setmana el posessis una horeta a fer-ho, se'n sortiria. Si fes una hora i mitja, se'n sortiria molt bé. D'acord? I han de començar des del principi, o si tenen un nivell ja més avançat, els poseu més endavant? A veure, en el teu cas, el xicot de 13 anys, si tu consideres que pot entrar pel nivell 2, no hi hauria problemes. És a dir, tu podries proposar, de fet, o pot començar pel nivell 1 i si va molt fàcil el passem al nivell 2. Però hi ha hagut molts nanos que amb 13 anys han fet el nivell 1, perquè són 13 anys, si fa el nivell 1, l'any que ve fa el nivell 2, el que li passarà és que segurament li corregirem les activitats, potser amb un pèl més d'exigència que un altre. I sí que és veritat, Joan Marc, que potser el mòdul de literatura sí que és recomanable més cap als 14-15, no? Que sí que és veritat que si ho vols fer progressivament, sí que el de literatura per molts joves sí que no? Sí, el primer i el segon, jo crec que un nen de 12, 13, 14 anys el fa amb facilitat perquè els referents culturals o lògics o fins i tot... No és que hi hagi molta gramàtica, però alguna cosa de gramàtica hi hem de posar. I, per tant, ell ha de correlacionar una miqueta amb la gramàtica que haurà estudiat poc o molt a l'escola de les llengües d'estudi que hi hagi. Intentem evitar-ho al màxim, però a vegades és impossible. Un plural és un plural, vull dir, o ho diem així o... Però sí que és veritat que el nivell 3 ja demana un cert nivell de maduresa. És a dir, perquè estem parlant de textos de literats que tot i que estan superben treballats, superadaptats, però clar, no deixen de ser textos. Intentem que siguin textos més autèntics, és a dir, fer una adaptació d'en Pla perquè acabin llegint en Pla Joan Marc o en Pla Marta, no. Si ho llegim Pla, el mastegarem molt bé, però serà una miqueta de Pla. I si la rodoleda, la mastegarem molt bé, però serà una mica rodoleda. Preguntaven quants alumnes hem tingut. Al nivell 1 hem tingut grups de 25, que han començat 25 i han acabat entre 10 i 15 en funció de les fornades. D'acord? L'any passat van acabar, em sembla que eren 13, que són els que jo vaig recomanar per passar a nivell 2. L'any que vam tenir nivell 2, l'any passat només vam tenir nivell 1 i nivell 3. L'any que vam tenir nivell 2 teníem també uns 15, vam començar i van acabar 7 o 8. D'acord? També és veritat que hi ha alumnes que tornen a Catalunya i llavors es deixen. Vull dir, l'any passat un alumne va anar fent i diu, bueno, la setmana que ve torno a casa. Dic, vale, ja, adéu. Benvinguda, no? Clar, no pots fer res més. Bé. Hi ha alguna altra pregunta? Ja, era això sí, els alumnes que heu tingut. En tot cas, la idea és començar, tinguem els alumnes que tinguem, perquè, de fet, la idea és començar i fer-ho... L'any passat al nivell 3 teníem 6 alumnes i vam començar amb 6 alumnes i van anar fent els que van poder perquè eren els avançats els que havien seguit amb nosaltres tota la història. Nosaltres començarem i acabarem el curs, evidentment, i llavors ja hem fet valoracions. Jo tinc l'esperança que amb aquesta difusió que fareu ara, la feina serà meva per matricular-vos a tots, no? Vull dir que... No sé. Si no teniu més preguntes... Està bé, Feia anys que no em feien tantes preguntes, Bueno, igualment, em sembla que ja ho vam parlar, que segurament no seria pas l'última xerrada. Vulguis. I potser podríem deixar-ho avui aquí, molt agraïts per aquesta informació i molt d'èxit, Les meves filles ja les tens. Els meus també, Fantàstic, fantàstic. Jo encantat i a veure com ens en sortim, no? Val. Molt bé. La Núria des de l'iPad ens explica que l'any que ve ho intentarà, doncs fantàstic. Aquí
esperem ser-hi tots i amb més força. La veritat és que els cursos era un projecte bastant... Era un repte molt interessant al IOC i estem molt contents de com han fet els cursos. El que passa és que potser no hem trobat, ho has de reconèixer, no hem trobat el públic perquè sou difícils de trobar. Potser no n'hem sabut, perquè, clar, estàs a Catalunya, tu vius aquí al Maresme, i al Maresme, doncs, clar, hi ha el que hi ha, no? Però bé, de fet, és una demanda que va sortir d'uns pares com vosaltres que vivien a l'estranger i tenien adolescents i volien un curs de català, no ens la vam inventar perquè sí. Aleshores... Jo crec que, per exemple, a les ciutats grans sí que tenen casals catalans que a vegades organitzen cursos i coses i van fent les famílies. Però si estàs una mica ja més apartat o en ciutats més petites o això, ja no tens res. Jo, gràcies al Cristian, perquè si no tampoc no m'hagués enterat que hi havia això. I ho trobo útil perquè jo al principi no els vaig voler agobiar quan vam arribar aquí perquè vaig pensar ja tenen prou immersió a l'alemany i tot plegat. Dic, i no volia agobiar amb el català, dic, però ara ja portem uns anys, ja tenen l'altre assegurat i llavors dius, bueno, ara sí que potser és el moment, no?, de tornar-hi. Per tant, ho trobo perfecte. Mira, aquí tinc alguns llibres de literatura catalana, etcètera, que es mostra, la llengua és el català, però hi ha moltíssimes coses que a través d'aquest curs també els hi han donat bases, que no hagués estat diferent. O sigui, treballar en clar, treballar aquests autors... Hi ha una coseta, a més, hi ha una coseta que, sobretot el primer es troba més a primer, però que intentem que apareguin tots els cursos i és una mica la diversitat de dialectes. És a dir, a vegades es poden trobar amb una cançó en valencià o amb un text petit en balear, perquè també coneguin que la llengua catalana té molts dialectes, no? De fet, igual que les llengües que ells estudien al col·le, ja ho saben que també tenen dialectes, no? I que vegin aquesta visió, tot i que hi hagi un estàndard, hi hagi predomina el central, però sí que hi ha... Bueno, van apareixent coses que tant es poden sobtar una mica, però també forma part de la nostra cultura, no? I un últim apunt, els meus us sorprendran, perquè els meus el català que saben és el de Mallorca. Ostres! Vull dir que... O sigui, vivíem a Mallorca abans de venir aquí, per tant, ells han nascut i han nascut a Mallorca. Jo no, jo soc de Barcelona, però el català que parlen ells és a mallorquí. Per tant, ja no sé com ho fareu. Això és molt maco. Genial, això. Doncs potser ho deixem aquí per avui i fins... Com vulguis. La propera. I anem fent. Ja. Anem informant dels progressos. Jo vull fer una última pregunta i disculpeu-me. A veure, estem parlant de pares catalans, jo soc filla de català i àvia d'una noieta que està estudiant català amb mi i hi ha una nena que hauria jo de parlar amb els pares i vosaltres em dieu que sí, no tenen res a veure amb els catalans. No tenen nacionalitat. No, però no són catalans, ni són fills, ni res. Però la nena fa 3 anys que ve per aprendre català. Diguem, li interessa moltíssim la cultura catalana i ve a classe amb moltíssima empenta. Pregunto per si puc parlar amb els pares o no. Si ha de ser només de catalans residents a l'exterior. A veure, curs de català... Ben bé no sé com es diu, però al principi la nacionalitat espanyola no és imprescindible, perquè hi ha molts pares que no la tenen. Dic, en el cas d'una de les nenes, sí, ve de família catalana que mai ha parlat català perquè és una família que fa anys que està aquí a l'Argentina. Però que ella estudia català, diguem, té un nivell baixet perquè és un català que està estudiant aquí amb mi. L'altra nena, que sí que és molt interessada en la cultura catalana, té 13 anys, però cap de la seva família és català. Ella és entrerriana i estudia català i m'interessa la cultura catalana. Puc parlar amb els pares a veure si l'apunten o no? O el curs és només per catalans residents a l'exterior?
A veure, aquí el tema és, el que has de pensar abans de parlar amb els pares és si podràs seguir un curs on tot estigui en català. I llavors, aquí demanen ajuda, però normalment ja contem que hi ha un moment en què papa, què vol dir això? O mama, què vol dir això? En el teu cas, àvia, què vol dir això? Em preguntaran a mi. Si t'ho Totes preguntes, dues. a veure, no hi ha una mena de, diguem-ne, requisits legals de tenir uns ancestres, No. perquè al teu cas, aquesta noia podria viure amb tu, perquè per la raó que fos. Aleshores, nosaltres no demanem això. De la documentació que demanem, bàsicament, és perquè no sigui gent escolaritzada a Catalunya. Clar. És a dir, que a vegades podria colar-se algú que volgués fer el curs de català vivint a Catalunya. I això no, teòricament, això sí que no es pot, no entra dintre de les... perquè hi ha altres ofertes que van adreçades a això. Per tant, volem saber que la persona que fa el curs viu a l'estranger. Aleshores, jo crec que en el teu cas és més un tema pràctic de si realment podrà seguir el curs o no. Aleshores, si ho vol provar i després al cap d'un mes veu que la cosa és fatal, doncs parem i ja està. Però vaja, si l'altra opció és que s'apunti la teva neta, que comenci, que faci les primeres activitats juntes i si s'anima, m'aviseu i la matriculem. Vull dir que és una mica artesanal, això, per tant, ho podem fer. D'acord? Molt bé. Gràcies. Sí, Mercè, perquè no és un curs de vocabulari bàsic, saps què vull dir? Com una U o una 2, sinó que ja has de tenir com un coneixement de la llengua ni que sigui que puguis llegir un petit text i entendre'l o un discurs oral curtet i entendre'l. Si això sí que ella ho té, podria provar, però si està en un nivell més de vocabulari encara, de com es diu això, la roba, les peces de la roba, els membres de la família, ahir jo diria que no, Joan Marc, aquí sí que seria massa difícil. Sí, és aquest, el repte és aquest, que no, per allò d'ajudar-la li creïs un problema, no? Per això, com que pot fer-ho amb la seva amiga, doncs que ho facin juntes uns quants dies i a partir d'aquí, a veure, l'acreditació que donem tampoc no va enlloc, per tant ho poden fer juntes. Clar. Ja ho veurem. Gràcies. A vosaltres. Doncs moltes gràcies i a disposició, Joan Marc, aquí com a Casals en xarxa i ja continuarem, doncs. Doncs vinga, doncs gràcies. Ja m'envies el link. Si m'envies el link, el donaré a la jefa i així veurà que treballo molt. Perfecte. Vinga. Vinga, un gust i... Gràcies, bona nit. Bona nit. Bona nit a tothom. Guten Nacht. Adéu. Gràcies.